que iguali això. Faig l'exemple d'una fàcil, perquè després es compliquen. Això és el més senzill que ens podem trobar. Primer de tot, anomeno cada compost amb una lletra. El primer li dic A, B, C i D. Ara poso aquí els elements que tinc. Tinc el zinc, l'hidrogen i el clor. Tant a l'esquerra com a la dreta tinc aquests tres, no tinc més. Per tant els poso aquí. 2 punts i anem a apuntar on es troben aquests elements. El zinc el trobo a l'A, tinc un zinc. Aquí ja no el trobo més, per tant, quan arribo a la fletxa poso un igual i el trobo un cop en el C. Seguint, l'hidrogen en trobo un en el B. Aquí ja no en trobo més. I ara aquí en trobo 2, en el D. I per últim em trobo un clor en el B. Podem posar UB o B, està bé igualment. I tinc 2 clors en el C. Ens queda així l'equació. Llavors, ara ens hem d'inventar un número. A mi m'agrada inventar-me que una lletra sigui igual a 1. Que et vols inventar que és igual a 4, fes-ho. Però seran més càlculs, A la vida, si ens podem simplificar les coses, ho fem. Jo m'invento que A és 1. Per tant, si A és 1, com A i C són iguals, C també és 1. Segueixo. Tinc A a algun lloc? No. Tinc C a algun lloc? Aquí tinc el C. Doncs en lloc de posar C, poso l'1. Llavors poso B igual a 2 per 1. 2 per 1 quan és? 2. Doncs ja tinc que B és 2. I per últim, ara el B aquest el puc posar aquí. No, perquè ja tinc A, tinc B, tinc C, em falta D. Doncs anem. Veieu que poso fletxes, no poso iguals. Perquè jo ara torno a començar això. On hi ha una B, poso un 2. Això és igual a 2D. Quan jo poso fletxes, vol dir que puc posar fletxes, ho podria anar cap a baix, però aquí com no em cap cap a baix, doncs ho poso cap a la dreta amb fletxes. Jo no vull saber que 2D val el que sigui. Jo vull saber quan val D, sola. Per tant, aquest li sobra i passa a dividir. 2 entre 2 és igual a D. Això vol dir que 1 és igual a D, que D és igual a 1. A mi m'agrada escriure'm aquí el resum per no equivocar-me a l'hora de passar-lo aquí. Per tant, hem trobat que A és 1, B és 2, C és 1, D és 1. Quan tinc això no he acabat perquè a mi em demanen que iguali la reacció. Per tant, he de passar aquests números aquí. A és 1, B és 2, C és 1, D és 1. Aquests exercicis estan molt bé perquè tu mateix pots saber si estan bé o no. Com fem això? Comprovant que a l'esquerra tinc el mateix nombre de cada element que a la dreta. Aquí tinc un 5, aquí tinc un 5. Bien. Aquí tinc 2 hidrògens, aquí tinc 2 per 1, 2 hidrògens. I aquí tinc 2, compte, perquè tinc 2 d'àcid clorhídric, per tant tinc 2 clors, i aquí tinc 2 per 1 clors, 2 clors. Per tant, efectivament, s'ha complert que tinc el mateix a esquerra, reactius, i a dreta, productes.